Va néixer a finals del 2001, més bé cap al 2000, final de 2001 va ser quan es van posar en contacte amb els convenis i tal, i crec que va ser el gener del 2002 quan es va començar a engegar el projecte, vale? Es va crear la sala, tot. L'oferta que nosaltres fem aquí són, bàsicament és alfabetització digital, vale? Anem pujant una mica de nivell. Llavors sí que intentem, el que mirem sobretot és que hi hagi una rotació perquè tothom pugui tenir accés, vale? I amb la formació doncs, fem una mica de tot, gent que comença des d'inici i va pujant una mica de nivell. Com et deia abans, tot el tema del retoc d'imatges està molt de moda, igual que de presentacions amb fotos i música i tal, i de tot això també en fem tallers. Vale? Nosaltres ara vam començar tallers al setembre, i en principi els tallers duraran fins al desembre i al gener començarem cursos nous o tallers nous. Val? En principi és una mica el que fem. Val? A més, el que fem és treballar amb col·lectius concrets i fent activitats concretes. Per exemple, el Centre de Dia de Salut Mental, ells conjuntament amb Òmnia fan una revista, és una revista que surt cada 4 mesos, i a més de la revista fem un blog, on ells, bueno, pues, donen una mica el seu parer de no, de, amb qualsevol notícia que ha sortit, o volen explicar alguna cosa que han fet, o els tallers que fan dins el mateix centre de dia. Un altre col·lectiu que tenim és el LAUEC, amb nanos derivats de l'institut, de la secundària. També tenim el col·lectiu de PIRMI, d'ajudes socials. També tenim el Taller Claró, que és un col·lectiu amb deficiències físiques i psíquiques, amb els que hem fet o fem una revista. Magazines piled high up to the ceiling, but I'm ordering some more with the cover so appealing. Got a fer gym, després fer coses. Avui hem fet un os, l'han retallat i després han posat en un desert a l'os, amb una altra fotografia. Jocs, m'ha après a escriure, a fer moltes coses. Després m'ha après a fer més coses, jocs. M'ha après a fer puzzles, com ara això que estic fent. No hi ha cap tipus de perfil, ve tothom, tant dona com home, tant jove com gran. Tothom hi ha molta gent que coneix, moltíssima gent de la seu que coneix Òmnia, no només de la seu, sinó també de la comarca. És veritat que hi ha molta gent que encara no ho coneix, per això estem també intentant fer una mica més de difusió sobre els tallers que fem, però en principi un perfil determinat no, perquè justament el que intentem és no tancar-ho, no? Perquè si no també sembla que només puguin anar gent gran o que no només puguin anar joves o que no. Llavors intento no tancar-ho tot això.
Hi ha una mica de tot, val? Hi ha grups que sí que em demanen directament, hosti, doncs ens agradaria fer tal taller i ho montem, vale? Hi ha col·lectius o grups que van una mica més perduts, o llavors sí que intento jo pensar una mica, bueno, doncs els hi puc oferir aquest taller o aquest altre i a partir d'aquí fem. Però sempre és, no el tanco mai, o sigui, és algo que queda sempre obert perquè la persona o l'usuari pugui venir i preguntar-me o decidir també entre tots el que fem. Home, de vegades que faig els cursos de formació a Barcelona i em trobo amb la resta de companys, sí que les demandes més o menys són les mateixes, vale? L'oferta també és una mica semblant, vale? Però la realitat d'esta muntanya és una mica diferent, vale? Bueno, més que res perquè no hi ha molts serveis que es poden trobar a ciutat. Llavors, bueno, pues, intentem fer, doncs, dins d'aquest marge tot el que nosaltres podem, però sí que hi ha molts serveis, doncs, que aquí dalt no hi són. Llavors, és per això mateix que l'Òmnia és un referent important, tant a la seu com a la comarca, no? Perquè si mirem una mica la comarca, quins espais d'accés a les TIC n'hi ha, doncs és que no n'hi ha. Si mirem ben bé, aquí a la seu n'hi ha dos, l'Òmnia i el Telecentre, però a la resta de comarques, crec que, o sigui, a la resta de comarca crec que no hi ha cap punt perquè la persona pugui anar a consultar o a mirar. O... Teletreballador, tal com s'entén el teletreball, ben bé no és així. Nosaltres aquí el que sí que hem treballat amb un col·lectiu, per exemple, que es diu Aspit, que també és un col·lectiu de disminuïts físics, vam muntar un club de la feina on ells arribaven i l'objectiu principal ja no era que trobessin feina, que també, però l'objectiu principal era en principi que la persona fos o arribés a ser el més autònom possible, vale? Llavors sí que tenim teletreballador en el sentit de que fan recerca de feina, vale? I fan anar a l'Òmnia per fer aquesta recerca de feina. Llavors, bueno, pues, es registren a webs del món laboral com l'Infojob o el SOC o companyia, però és una mica, no és un teletreball com s'entén realment teletreball. Home, l'objectiu principal jo continuo pensant que és arribar realment a tothom, vale? Per aquesta fractura que continua estant bastant de manera allà col·locada. Doncs l'objectiu principal per mi seria arribar a tota la gent, vale? I fer alfabetització digital i a partir d'aquí doncs, que tothom realment pugui tenir l'accés a tot aquest món, no? Que continua sent una mica desconegut per moltíssima gent. Bueno, jo la considero molt positiva, la valoració. ¿Vale? Sí que moltes vegades me trobo com amb la resta de companys que només estem nosaltres entre cometes sols, que no tenim un company a prop per dir, hosti, pues això ho fem d'aquesta manera o això ho fem de l'altra. I això sí que és algo que penso que m'agradaria tenir, més que res per poder corregir, canviar, etcètera, no? Però bueno, jo penso que és una valoració molt positiva. Jo el projecte és un projecte amb el que hi crec, suposo que és per això que encara estic per aquí, i bueno, en principi per mi és molt bona la valoració.